La Ramona, la dona més bonica del planeta. Ella és una de les nostres, ella és una de les nostres, ella és una de les nostres, ella és una... Vulcano, el nostre impressionant fakir. Ell és un dels nostres, ell és un dels nostres, ell és un dels nostres. Les inverssemblants siameses Brutzi. Elles són de les nostres, elles són... Són de les nostres. El friqui més friqui del segle XXI. Ell és un dels nostres, ell és un dels nostres. La memòria més gran de tot el planeta. La dona elefant. Ella és una de les nostres, ella és una de les nostres. I amb tots vostès... Qui coi ets tu? Jo sóc el zombi de la Zombie Walk i cada any reuneixo a desenes, centenars, milers de zombis a Sitges. Sigues un dels nostres i vine a la Sitges Zombie Walk 2024. Ven a cazar zombies con nosotros el 5 de octubre a las Sitges Zombie Walk y al estreno de Apocalipsis Z con todo el equipo. Te esperamos.